definitiva, va ser un meravellós desembarcament, no? I meravellós va ser el desembarcament i després, diríem, la capacitat que va tenir de crear una colònia, no? Mira, com els grecs Empúries, i de que fos una colònia amb uns fonaments molt sòlids que ens permeten, mira, 85 anys després de que Hergé publiqués aquella primera aventura, aquella primera pàgina de Tintín al País dels Sòviets, trobar-nos en un lloc remot, belga, suposo que Figueres és un lloc força remot, trobar-nos molta gent, parlar i compartir amb entusiasme aquest aniversari. Molt més a Catalunya que a Espanya, eh? A Espanya també hi ha molta passió tintinaire i s'ha llegit amb molt d'entusiasme i trobes gent tan diferent com el Gallardón o l'Arturo Pérez Reverte o el Javier Marías, que són, bueno, devots del Tintín, perquè el van llegir, són en aquella generació que descobrien una miqueta el món a través del Tintín, no? Però ha tingut unes carreres com molt especials a cada territori. Va costar, però lentament va tenir èxit. Lentament. No va ser un gran èxit, eh? És a dir, no, en aquest sentit, joventut fa una... s'arrisca. Joventut s'arrisca, però va veient que a poc el producte té sortida i, de fet, quan podem parlar de principis dels 70, no ho sé amb certesa, perquè no he consultat els números de joventut, però pel tipus de promoció que fa, etc., es veu que ja fa calés amb el Tintín. No? Va ser una inversió de llarg recorregut. Va veure que en castellà li funcionava, més o menys, s'anima a fer-ho en català, veu que hi ha un mercat nou, que és el mercat de la lectura en català, que pràcticament no existia en aquell moment, hi havia cosetes, però, i clac, col·loca el producte, el publicita molt, per exemple, el Tintín es promociona molt a través de 13 vents i de Cavall Fort. No es publicarà mai allà, però ja sí que es publiquen els anuncis de joventut. Tot això va consolidant el producte fins que realment, durant molts anys, joventut ha viscut del Tintín. Als 80, joventut viu dels Tintín, eh? Fins i tot quan hi ha certes crisis editorials a l'interior, la família es baralla i totes aquestes coses, el que aguanta la barca és el Tintín. El color del Tintín és extraordinari. Tu obres una pàgina i quedes ja com hipnotitzat, no?, amb aquells colors uniformes delimitats pel traç negre, la línia clara que es diu, no? És una cosa realment extraordinària. De totes formes, els primers àlbums de Tintín es publiquen en blanc i negre. Eh? Això també és molt, molt... I quan s'editen en àlbum, s'editen en blanc i negre. I és a partir de l'Estel Misteriós que es comencen ja a publicar en àlbum a color. Ell, per exemple, tenia la fixació de que els coloristes havien de ser dones. Deia que tenia una cura especial a l'hora d'acolorir els tintins, no? Tenia cura especial amb alguna altra cosa perquè una de les coloristes es va convertir en la seva amant i després va deixar la seva dona i se'n va anar a viure amb ella, no? Vull dir que, però que els coloristes feien coses realment magnífiques, no? En aquest sentit és excepcionalment meritori, no?, que el traç d'Hergé, la sintaxi d'Hergé, la manera de construir les històries, 80 anys després, mirem, i doncs, segueix sent molt llegible, no?, per un lector innocent, com és un nano, no?, que s'apropa allò i bueno, pot agradar, pot no agradar. No? Mirem, repeteixo, una pel·lícula dels anys 30 i aquesta proximitat mai hi serà, mai hi serà. I li dona aquesta doble lectura, no? Molt, molt belga i molt universal a l'hora, no? Home, posats a regalar coses útils, doncs aquesta és una. Li pots regalar una olla a pressió o tintins, doncs home, jo crec que no hi ha color, no?, en aquesta elecció.